Bueno, va, anem a començar. Passem llista, no fos cas que algun encantat no hagi vingut. Domino flautista. Present! Domino influencer. Voy a por todas. Carpetes. Per servir-lo, majestat. Domino farines. Ho sap on veig? Calla, que ell va a veure. Va ser l'última persona que va a veure el pub. Pot ser que estigui començant a preparar el carnaval, perquè sabem com és aquell ball. Carpetes, ordre del dia. Sí, senyor. Primer punt, decisió del tema del Carnaval 2024. Segon punt, pregs i preguntes. Espera, ha arribat un correu nou. Senyor Rey, vingui a veure això. A l'atenció del rei Carnestoltes, su majestat, me temo comunicarle que hemos secuestrado a su amigo, el Harinas. Si usted llama a la policía, su amigo va a morir. Para rescatar a nuestro amigo tiene que colaborar con nosotros. Pónganse en contacto con nosotros por vídeo en la Deep Web para que le comuniquemos las demandas. Le recordamos por la seguridad e integridad de su amigo que por favor colabore con nosotros. ¡Viva México, cabrones! Atentamente, los secuestradores. Què collons és això? Què putes acaba de passar? Qui collons són aquesta gent? Què foten amb el Farines? Podés perquè toco molt bé la flauta. No. Vols callar, que no ho veus? Que potser ens han segrestat el Farines i que estàs fent el rol com sempre. Espera un moment, que encara hi ha més vídeo. Si ustedes quieren la prueba de que tenemos al Farines ahí, está mi tío, tienen ese cabrón. ¡Rey, que tienen segrestat! ¡Rey! Pues per mi ya se poden quedar. ¡No! Pues si el Farines es qui té la clau del nostre carnaval. No li podem donar l'esquena així com així. Hem de plantar cara amb aquest tipus tu. No, joder. De trobar una solució per recuperar el Farines. Sense ell el carnaval no serà el mateix. Vinga, Dominos, alguna idea? Vinga, va, comenceu a pensar. Jo proposo intercanviar per 1000 quilos de cebes. Però pareu. Si té un valor molt important, el podríem intercanviar per 4 tauletes de torró del nostre poble. El de xupa-xup, el de dònuts, la merda aquella de pernil salat i... Espera, me'n falta un. I el de ceba, collons! Home! Una cosa, i li podem afegir 2 tiquets pel sopar de divendres que aquesta gent segur que no es perd mai una festa. Cagón d'ena, quin seguici de dòminos més ben parits que tinc. Bueno, vaig a trucar amb aquests desgraciats a negociar a veure que mos tornen a Farines. Bueno, a veure, cigalero. Tenim una proposta per fer-te i canvi del Farines. A veure, t'oferim 1000 quilos de cebes,
un lot de tarrons dels mestres d'Agramunt i dos tíquets per sopar de divendres. Sembla bé, té poca cosa no tenir més oferit-te, la veritat. Ándale, güey. A ver, güey. Esto está muy bien la propuesta. Pero, ¿qué pasó por este tron de carnaza? ¿Queda más ayudas? Si voy a tornar a ver el vostre amigo Farines, no vamos bien. Vale. Heu de convertir la vostra vila en el millor carnaval de les Terres de Ponent. Ándale, viva México! I la temàtica, clarament, ha de ser Mèxic. ¡Espavileu! Collons, quina feinyada! Només mos queda una setmana. Si volem recuperar el Farines ja podem treballar perquè hem de convertir la vila en el millor carnaval mexicà del món. Tot deu a treballar! Ándale, güey! Ándale!